Gràcies. En nom de Nueva Economía Fòrum, gràcies, president Montilla, autoritats, diputats, diputades, alcaldes, alcaldesses, regidors. Moltes gràcies a Carme Chacón, que serà la ponent d'avui. Jo no hauria d'estar aquí ara, hauria d'estar sentat allà i fer la moderació, però el senyor Manuel Cruz, president de Federalistes d'Esquerra, ha tingut un problema de salut a última hora i m'han demanat si no que el substituís, perquè això és impossible fer-ho al gran acadèmic Manuel, però sí que almenys introduís a Carme. El bé que ho puc fer-ho, que en cap cas. També agrair, per suposat, a Banco Santander i Assistència Sanitària el patrocini d'aquest acte. Queda poc temps per a les eleccions generals, el rellotge va fent tic-tac, tic-tac, i avui tenim l'oportunitat d'escoltar una de les polítiques, en qualsevol cas, millors que hi ha a Espanya, o pot ser de les millors que hem tingut en aquest país. Carme Chacón, nascuda a Esplugues de Llobregat, va començar la seva carrera política com a regidora de Cornellà, d'Esplugues. Als 16 anys, però ja es dedicava a la política. Ha passat per tots els càrrecs possibles, ha sigut ministra de Vivenda, ha estat ministra de Defensa en els governs de José Luis Rodríguez Zapatero, ara mateix és secretària de Relacions Internacionals del PSOE. L'any 2008 va aconseguir com a cap de llista del PSC-PSOE a Barcelona per Catalunya 1.689.000 vots, tot un rècord. En aquells moments aquests números més que duplicaven el segon partit. El PSC-PSOE va obtenir 25 escons, Convergència i Unió, un grup que ara no existeix, en va obtenir 10. Carme Chacón, hem tingut l'oportunitat de parlar últimament en moltes ocasions sobre com s'ha d'arreglar Espanya. Hem parlat de federalisme, de relacions d'Espanya amb Catalunya o de Catalunya amb la resta d'Espanya, i estic segura que avui ens parlarà d'això i de molt més, i ens parlarà de la proposta del Partit Socialista pels propers anys. Sense més, i com que jo després podré intervenir en el debat com a moderador, passo la paraula a Carme Chacón. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Hi ha moltes maneres de dir gràcies, algunes més convencionals i d'altres més apassionades. Bé, doncs aquestes gràcies són apassionades perquè probablement serà el primer cop en aquesta precampanya que podré parlar d'allò del que els socialistes volem parlar. De moment m'he convertit en una autèntica experta en Mas i l'Escup, en el terrorisme jihadista i en la nova vida del meu anterior cap d'Estat de la Defensa. Així que agraeixo als patrocinadors per l'oportunitat que em doneu d'adreçar-me avui a aquesta tribuna i a la ciutadania a través d'ella, i després això sí quedaré oberta a qualsevol de les seves preguntes sobre allò que vostès desitgin, terrorisme inclòs, cosa que d'altra banda comprenc, ja que vaig viure aquesta lluita des del Ministeri de Defensa i com a responsable del Centre Nacional d'Intel·ligència durant 4 anys. També, com no pot ser d'una altra manera, sé que ha fet tot el possible per ser aquí, i ja el vaig renyar, li vaig dir que li vaig repentir, és així, i que no era necessari. Vull agrair a Manolo Cruz, el president de Federalistes d'Esquerres, que comparteix amb mi la passió per la docència, però també la passió pel federalisme, que volgués presentar-me en un dia com avui. Ja tindrem una altra ocasió. Des d'aquí li desitjo que es millori. Senyores i senyors, amics i amigues, la meva intervenció d'avui tindrà una clau més subjectiva que objectiva, més personal que abstracta. Parlaré de política, però des de la meva experiència i el meu compromís, i no com si fos una observadora distant. Parlaré de les meves motivacions i de les meves il·lusions. Més que explicar el programa amb el que ens presentem a les eleccions, voldria explicar-vos les raons per les quals em presento a aquestes eleccions. Per què he deixat la meva feina als Estats Units, posant en marxa una escola d'alta política i bona governança pública, i torno a la política institucional. I dic la política institucional perquè jo la política, entesa com a l'ànsia de participar en la cerca de solucions col·lectives als problemes socials, no l'he abandonada mai. I els confessaré que estigui on estigui, sigui quina sigui la meva ocupació i el meu medi de vida en el futur, mai renunciaré al compromís cívic, que és el fonament de la política noble. Doncs la raó d'aquest retorn és molt senzilla. Espanya i Catalunya es troben en un moment tan transcendental de la seva història recent que sé que si no vinc a lluitar per les meves idees, encara que, amb perdó de l'expressió, alguns intentin trencar-me la cara o m'assenyalin el camí de tornada als Estats Units,
no m'ho perdonaria mai a mi mateixa. I quin és aquest moment tan transcendental que els dic que vivim? Ho sintetitzo en 3 grans temes sobre els que vull estructurar la intervenció d'avui. El primer és una recuperació justa. El primer és que després de 4 anys en què el Partit Popular ha fet recaure el pes de la crisi sobre les esquenes de les classes populars i ha trinxat bastant dels avenços en les polítiques socials que tant ens van costar assolir a tots, la conjuntura internacional, que no l'acció del govern de Mariano Rajoy, em temo, permet que Espanya afronti el futur amb una altra perspectiva. I jo vull lluitar perquè la sortida de la crisi es faci d'una manera positiva per als interessos de la majoria i no, com hem vist durant aquests darrers anys, afavorint els que ja tenen més. La segona cosa és que crec que els espanyols necessitem en aquests moments un projecte d'il·lusió col·lectiva que renovi Espanya i que ens ajudi a retrobar-nos amb el millor de nosaltres mateixos. I jo vull participar en la construcció d'aquest projecte. I la tercera és que, com a catalana que soc, no puc quedar-me al marge del que està passant a Catalunya. No puc quedar-me a casa o, pitjor encara, girar-li l'esquena o prendre distàncies sense fer tot el que pugui per a lluitar contra aquest sense sentit que ha partit a Catalunya en 2 i que pretén col·locar-nos fora de la llei i fora de l'estat de dret. Que quedi clar que no em crec decisiva, però sí he constatat que per a alguns resulto com a mínim incòmoda i per això em conviden a marxar lluny, raó de més per ser més a prop possible. Anunciat els 3 temes, començo pel primer, la sortida de la crisi. Si miren la situació del país, sembla que el pitjor moment de la crisi ha passat. Avui, 10 amunt, 10 avall, els observatoris de l'economia, tant dins d'Espanya com de fora, assenyalen que l'economia espanyola creix i que ho pot continuar fent. És mèrit del govern de Rajoy? Em temo que no, després em referiré a això. Però el que vull fer és la següent pregunta. És el creixement pel creixement de manera crítica el nostre objectiu? I la meva resposta, per descomptat, és no. Jo vull un creixement que serveixi per a crear més llocs de treball i que aquests llocs ho siguin estables i amb condicions dignes, que ens permeti rebaixar l'insuportable xacra de l'atur juvenil o la dels aturats de més de 45 anys, per citar sols 2 col·lectius concrets dels molts que hi ha afectats per aquesta dura crisi. Un creixement que el puguem aprofitar per a utilitzar la major riquesa col·lectiva en l'objectiu de reduir desigualtats i pobresa. No només vull que el creixement no generi noves desigualtats, és que vull reduir desigualtats que s'han produït en els darrers anys. Els citaré sols l'índex anual en relació a la justícia social que elabora la Fundació Alemanya Bertelsmann, on l'estat espanyol ocupa ja, diuen, el lloc 23è, empatats amb Hongria, entre els 28 estats membres de la Unió Europea, 2 esgraons menys que el 2014 i per davant sols d'Itàlia, Bulgària, Romania i Grècia. Conclou advertint-nos que el 35,8% dels nostres nens i joves són ja en risc de pobresa i d'exclusió social. El més problemàtic de tot això, que aquest creixement no està garantit. I no ens podem quedar asseguts, màxima habilitat de Mariano Rajoy, perquè tenim massa amenaces. Les bases del nostre creixement com a país són febles. Encarem una etapa de creixement degut a factors que ens són favorables, però que nosaltres no controlem. La important baixada del preu del petroli, que redueix la factura de les nostres importacions d'hidrocarburs, la paritat de l'euro respecte de monedes com la lliura i el dòlar, que ajuda els nostres exportadors, la compra massiva de deute per part del Banc Central Europeu, un plantejament expansiu a la fi, com és el Pla Juncker de la Comissió Europea, o un increment turístic propiciat per la inestabilitat d'alguns països competidors. Factors que, per cert, els recordo, eren prou diferents i diferents a molt pitjor en el darrer període dels governs socialistes. Amb Zapatero el barril estava a $106 i no crec que sigui mèrit de Rajoy que ara ho estigui a 44. Per això, com he dit abans, quan Mariano Rajoy treu pit per aquest escenari econòmic, no diu tota la veritat. No ha decidit en quasi res que ens torna a la drecera del creixement, però sí ha decidit i molt en allò que ha suposat un pas enrere. Avui tenim un punt més de taxa d'atur que quan ell va arribar al govern. Ha disminuït el nombre de persones desocupades amb cobertura. Els ingressos mitjos de les llars també han baixat, al igual que el crèdit a les famílies i a les empreses. I en aquests 2 darrers anys, de cada 10 contractes que s'han fet, menys d'un ha estat un contracte estable. La mitjana de duració dels contractes que s'han fet aquests 2 últims anys és de 53 dies i el 25% d'aquests
de menys d'una setmana. Això es diu reforma laboral, que van aprovar juntes la dreta espanyola i la catalana. I adjuntant-hi aquest panorama a les retallades que hem patit en els serveis públics, ens trobem que a sobre Rajoy sols ens ha regalat un indicador positiu. Ha pujat el deute públic 30 punts. Ara cada espanyol deu 6.500 euros més que l'any 2011. Tanco l'incís. Com els deia, jo vull contribuir a establir unes bases més sòlides pel creixement, un mercat laboral competitiu i una distribució justa de la riquesa. Vull contribuir a impulsar un programa de reformes estructurals que crec que necessita l'economia espanyola per assegurar que tenim el control dels factors que ens permetran créixer amb qualitat i, per tant, redistribuir la riquesa. I quines són algunes d'aquestes reformes? En primer lloc, l'educació. Vull lluitar perquè l'educació deixi de ser considerada una partida de despesa en la ment del ministre per convertir-se en una partida d'inversió. Una inversió de present i de futur que permeti tornar a fer-se realitat la igualtat d'oportunitats. Per aquesta raó, nosaltres portem al programa l'extensió de l'educació gratuïta fins als 18 anys, però sobretot l'ampliació de cobertura per assolir la gratuïtat de l'etapa 0-3 anys. Afirmo aquí que no hi ha res que provoqui més igualtat d'oportunitats que aquesta mesura. I quan parlo d'inversió en educació no vull deixar de donar una dada. Saben vostès el que representaria en termes de creixement del PIB si assolíssim els resultats dels tests PISA un nivell similar als dels països nòrdics? Un increment del 0,6% que traduït en llocs de treball significa 200.000 llocs de treball a Espanya, uns 35.000 a Catalunya. Una altra gran reforma que necessita l'economia espanyola és accelerar la implantació de l'economia del coneixement, digitalitzar la nostra economia i millorar el nostre sistema de recerca, desenvolupament i innovació, apropant-nos al 3% del producte interior brut entre públic i privat. I també, com sempre, assignatura pendent, hem d'incrementar el volum mitjà de les nostres empreses. Per quina raó? Doncs perquè les empreses grans tenen una productivitat més elevada que les empreses petites i si tenen més productivitat seran més competitives i podran exportar més i internacionalitzar-se més. Així que, a més de continuar recolzant la internalització de les empreses, aconseguint que les que han exportat esporàdicament siguin exportadores habituals, les hem d'ajudar a créixer en volum. No em vull allargar molt en aquest apartat perquè donaria per una conferència sencera o que els llegís el centenar de propostes que hi ha al programa electoral per a millorar l'economia espanyola o en matèria d'educació i sobretot de formació professional. Només diré que estudis molt seriosos apunten a que amb un conjunt de reformes estructurals, com la que els comento i alguna d'altra, l'economia espanyola i la catalana podrien créixer un 5% addicional els propers 4 anys. Estic parlant d'un 5% addicional al creixement que avui ja s'espera tant al govern de Mariano Rajoy com d'altres observadors. Per a dir-ho en termes més prosaics, un creixement addicional del 5% del PIB significa la creació aproximadament d'1.500.000 llocs de treball a Espanya, 250.000 a Catalunya. Llocs de treball a afegir als que pugui proporcionar el creixement cíclic de l'economia. Sé que és atractiu, però també sé que hi ha un petit problema. Per a poder fer totes aquestes reformes estructurals calen 4 coses. La primera, determinació, voluntat política. La segona, imprescindible, estabilitat institucional. La tercera, seguretat jurídica. I la quarta, lleialtat entre les diferents administracions. Creuen vostès possible la combinació de les 4 condicions amb un govern presidit per Mariano Rajoy amb el que vivim avui a Catalunya? És obvi que no. En el cas d'Artur Mas, perquè s'ha convertit en un polític que crea més problemes que solucions aporta. En el cas de Mariano Rajoy, en alguns casos per la seva pròpia indolència i en d'altres per la seva ideologia i la del seu partit. És per això que creiem que és tan important assegurar que Mariano Rajoy deixa la Moncloa i garantim un canvi al govern d'Espanya, perquè és l'única possibilitat de conjugar els 4 requeriments. El PSOE que encapçala avui Pedro Sánchez, com el de fa molts anys, és l'única força política capaç d'articular un govern reformista, un govern progressista capaç de realitzar els canvis que Espanya necessita i de tornar a encetar el diàleg i arribar als acords necessaris amb les institucions de Catalunya. Abans d'entrar en el segon apartat, el del projecte per a Espanya, vull fer una darrera reflexió que està a mig camí entre aquesta primera i la segona. Vull referir-me a un aspecte de l'acció de futur del futur govern socialista que considero fonamental. I em refereixo a la lluita contra el frau i l'explotació laboral. Perquè estimacions solvents situen el frau laboral a Espanya a l'entorn d'un 11% del PIB, mentre que els nostres veïns i competidors comercials tenen nivells més baixos.
Alemanya d'un 7,9%, França d'un 6,2% i Holanda d'un 4,2%. Només que fóssim capaços de situar el nostre frau laboral a l'entorn del promig d'aquests països, afloraríem 800.000 llocs de treball i tindríem un estalvi fiscal de l'1% del PIB amb menors prestacions per desocupació i en increment de les cotitzacions que avui no es produeixen. I què fa falta per a reeixir en aquest objectiu? Doncs no gaire cosa, només uns quants centenars més d'inspectors de treball. Inspectors que Montoro no ha deixat que es contractin a Espanya i, curiosament, després que el president Montilla assolís la transferència de la competència, Artur Mas tampoc. Per això, en el nostre programa proposem que la xifra d'inspectors arribi fins als 3.000. Els deia en segon terme que Espanya necessita un nou projecte il·lusionant. Deia que el tema del frau laboral estava a cavall entre el que els volia dir respecte del creixement econòmic per a generar llocs de treball dignes i el que vull dir respecte al que és un projecte per a Espanya, perquè crec que l'exemple sintetitza molt bé el que cal fer. El que em motiva la lluita política és construir una Espanya justa, decent, un país del qual els seus ciutadans es puguin sentir orgullosos. Ha succeït això en algun cop en la nostra història recent? Que jo recordi com a mínim en 3 ocasions. Ens vàrem sentir orgullosos quan vàrem demostrar que sabíem resoldre les nostres diferències sense violència, amb diàleg i amb respecte a la llei. Orgullosos de saber modernitzar el país. Orgullosos de saber canviar les lleis i adequar-les a les noves realitats socials. De reconèixer totes les diferències culturals i històriques que la dictadura havia tractat d'esborrar i alhora proclamar drets universals i gratuïts per a qualsevol ciutadà. Ens vàrem sentir orgullosos de mostrar un passaport granat i d'enterrar el passaport verd de l'aïllament. Ens vàrem sentir orgullosos de convertir-nos en un país europeu, modern, amb serveis socials que es van convertir en un referent, i els parla algú que ha viscut un any als Estats Units i coneix bé els costos econòmics i socials de viure en un model sanitari privatitzat i amb infraestructures que en canvi abans envejàvem. I ens vàrem sentir també orgullosos quan vàrem retornar les tropes d'una guerra il·legal o quan ens vàrem situar a l'avantguarda en el reconeixement de drets de les persones a realitzar-se plenament sense que importés la seva orientació sexual, i ho van fer molt abans que països que abans contemplàvem amb enveja. Els demano que reflexionen sobre quin era el partit que governava cada cop que el nostre país va fer aquests salts endavant que ens van fer sentir orgullosos. I ara per què ens hauríem de sentir orgullosos en el futur, com a ciutadans espanyols? Pels èxits esportius individuals i col·lectius, per la riquesa i la pluralitat de la nostra cultura, per la nostra gastronomia, a qui avui, com entendreu, felicito de nou. Segur que sí, per tot això i per moltes coses més. Per mi m'agrada saber que lluito perquè els espanyols se sentin orgullosos de ser-ho, perquè tenim un projecte col·lectiu que per sobre de les normals diferències en una societat plural ens cohesiona. I quin és aquest projecte col·lectiu que pot engrescar els ciutadans? Els diré que pot haver moltes maneres de definir-lo, però prefereixo una de ben curta i fàcil d'entendre. Que els espanyols tinguin la convicció de que viuen en un país que és un país just i que és un país decent, com els deia. Un país en el que els drets bàsics, la salut, l'educació i l'atenció social estan garantits per la Constitució. Un país en el que ningú té el risc de quedar-se enrere quan tingui problemes. I quan dic ningú m'estic referint tant a persones individuals com a col·lectius com a territoris. Un país que respecti la seva diversitat i que sigui capaç de trobar en aquesta diversitat la força que aquesta porta dintre i projectar-la col·lectivament. Un país que entengui que o la democràcia acaba amb la corrupció o la corrupció acabarà amb la nostra democràcia. I de quina manera podem aconseguir això? Els socialistes intentem plasmar-ho de diverses maneres. Una molt important, com els deia, és creant ocupació, reformant l'economia. Però també fent que les relacions laborals siguin justes. I per això volem derogar la reforma laboral del Partit Popular i de Convergència i Unió i fer un nou estatut dels treballadors que sigui una autèntica carta de drets laborals i que permeti recuperar la capacitat de negociació col·lectiva que atorgui instruments al feble per defensar-se del poderós. També canviant el sistema fiscal per agravar la riquesa dels que més tenen, sigui renda o patrimoni, i no principalment gravant la renda dels assalariats com ara. També fent reformes institucionals que impedeixin el finançament il·legal dels partits polítics i obliguin a una indispensable transparència i exemplaritat als seus càrrecs. I com he dit, amb la nostra proposta de reforma de la Constitució, una proposta que pretén que els drets a la sanitat, l'educació i els serveis socials
en definitiva, els grans pilars de l'estat del benestar, allò que hem fet entre tots i hem fet molt bé, quedin recollits específicament a la nostra norma suprema. I last but not least, una reforma que abordi el problema de la crisi territorial, reformant la Constitució per fer d'Espanya un estat federal. Crec sincerament, ara que tots els partits que volen tenir un projecte per a Espanya han acceptat que la reforma de la Constitució és un tema que sí o sí s'ha d'abordar, que tenim al davant una excel·lent oportunitat per mobilitzar tot el talent, l'energia i l'esperança de la immensa majoria de la societat en aquest objectiu participatiu, però també engrescador, de refer la nostra Carta Magna per a noves generacions. Algú va dir algun cop que un conservador és una persona que encerta amb 20 anys de retard. Ho estem vivint des de fa temps i cada dia. Divorci, avortament, matrimoni homosexual o l'empenediment confessat pel candidat Albiol en relació a la campanya contra l'Estatut de Catalunya. Però és que no podem perdre 20 anys més fins que ells se n'adonin. Farem la feina que ells no són capaços de fer i la farem tendint-los la mà. Catalunya. Per acabar i molt breument, perquè sé que al llarg del col·loqui em preguntaran sobre aquest tema, deixi'm que digui només una cosa respecte del que està passant a Catalunya. Si recorda la primera part de la meva intervenció, deia que per aprofitar les potencialitats del creixement que es presentaven a l'economia espanyola canien unes reformes estructurals, això sí, en un clima d'estabilitat institucional i política i també de seguretat jurídica. I quin és el panorama? A dia d'avui no tenim nou govern a Catalunya. No tenim ni la perspectiva de si el tindrem. I l'única perspectiva és, ens diuen, un acord de Junts pel Sí i les CUP. I esclar, si el tema va d'un acord d'investidura perquè es formi un govern teledirigit per les CUPs cada 6 mesos, quina és la perspectiva de que l'economia catalana pugui fer les reformes de les que he parlat? Quina és la perspectiva d'estabilitat institucional i política que això ens representa? Doncs em temo que la mateixa que el deute de la Generalitat. Si el bonus de la Generalitat està qualificat ja de bonus escombraria, em temo que la perspectiva d'estabilitat institucional de Catalunya serà també escombraria. No m'estranya que persones de les que discrepo però que respecto hagin anunciat que amb ells no es compti. I em temo que la genuflexió que ha fet i les que continua fent el president de la Generalitat davant les CUP perquè el facin president un altre cop no millorarà gaire la qualificació del deute de la Generalitat. Ans al contrari, la qualificació serà pitjor i així ho pagarem tots els catalans en el futur, tant els independentistes com els que no ho som, al igual que cada vegada va pitjor la perspectiva d'estabilitat institucional en la política catalana. Així doncs, el que sembla que està aconseguint Artur Mas és posar els fonaments per a seguir empobrint Catalunya en els propers anys, allunyant-la de la drecera de la recuperació econòmica i el creixement, i per tant afavorint que d'altres ocupin el lloc que nosaltres hem ocupat com a motor econòmic i social d'Espanya. No dic que Catalunya no vagi a créixer. Afortunadament, el conjunt de la societat catalana i de les seves empreses és més potent que la capacitat del senyor Mas per a fer-la malbé. El que dic és que amb la solució que està proposant el senyor Mas, la societat catalana perdrà les seves oportunitats de reformes institucionals i econòmiques, la qual cosa vol dir que no podrem crear la riquesa necessària per a poder repartir-la i, en conseqüència, que els treballadors i les famílies catalanes en patiran les conseqüències. I com sortir d'aquest embolic? Doncs una solució en 2 temps. Que Artur Mas deixi la presidència de la Generalitat i fer fora Rajoy del govern d'Espanya. És suficient amb això? No. Però a dia d'avui crec que és imprescindible. No hi ha solució amb els 2 actors que ens han portat fins aquí, Mas i Rajoy. Quin era el pla B de Rajoy quan va boicotejar de la pitjor de les maneres l'Estatut del 2006? Quin era el seu plan B? El xoc de trens? Quin era el plan B d'en Mas quan va convocar eleccions anticipades per eixamplar la seva base electoral i ha vist com aquesta no ha parat un cop i altre de reduir-se fins a assistir ahir a la defunció de Convergència i Unió i ara a la de Convergència Democràtica de Catalunya? Sols la fugida endavant? No tenien plan B. El seu únic pla era acollir uns quants vots pagats amb la discòrdia de Catalunya amb la resta d'Espanya i amb el risc de la convivència dins la pròpia Catalunya. És que Rajoy no coneix altres catalans que Albiol i companyia? És que no s'adonen de l'escletxa que han obert i que cada dia eixamplen més? És que Artur Mas ja no parla amb ningú que no sigui independentista? Sols existeixen per a ell la meitat dels catalans? Els socialistes tenim una proposta per a tots els catalans i per a tots els espanyols. En ella sí que cabem totes i tots, perquè no imposa res,
perquè no retira drets a ningú, perquè permet a cadascú viure la seva identitat com li agradi i sense obligar-lo a renunciar a una part d'ella, i perquè permet progressar la nostra societat sense salts al buit. Els socialistes tenim una proposta a fer a la societat catalana per ara mateix. Una proposta d'estabilitat parlamentària i institucional que permet governar els propers 4 anys a Catalunya i que ja ha expressat el primer secretari dels socialistes, en Miquel Iceta, fa uns dies. Trobem molt més raonable formar una majoria parlamentària catalanista que es posi a treballar per la reconstrucció del país, formant un govern que abordi les reformes que necessita Catalunya, les de tornar a prestigiar les nostres institucions, les de lluitar contra la corrupció, les reformes econòmiques necessàries i la devolució dels drets socials perduts aquests darrers 4 anys. Tot això no pot esperar l'Arcàdia feliç amb la que ens volen fer somiar els independentistes, amb tot el meu respecte per ells. Però nosaltres proposem que el Govern de la Generalitat sigui un actor de primera línia i participi activament en la discussió sobre com ens podríem i ens hem de trobar còmodes a Espanya amb una reforma constitucional com la que proposem. Volem que les institucions catalanes diguin la seva i puguin estar satisfetes del resultat d'aquesta reforma constitucional, perquè aquest resultat s'haurà de sotmetre a votació de la ciutadania perquè l'aprovi o el rebutgi. I aquí cal ser molt clars, i per això té molt valor la proposta que fa Miquel Iceta. Crec que els pactes que han de donar llum a una reforma constitucional, pactes en els que hauria de participar la majoria parlamentària que sustentaria el Govern de la Generalitat, han de ser sotmesos a votació. De tot Espanya sí, però de Catalunya, evidentment. I aquests pactes han d'establir un nou marc de relació i de convivència per a diverses generacions. El que reivindico és el nostre dret a conviure. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Carme Chacón. Hi ha diverses preguntes sobre tots els temes que vostè ha tocat, anant del més macro al més micro. Començarem amb la primera pregunta al voltant del problema jihadista. En concret, el senyor Francesc Portella li pregunta quina seria la seva resposta a la demanda de França d'ajut contra el jihadisme. I vostè, com que ha tingut responsabilitats, ha estat ministre de Defensa, en deu tenir una opinió molt clara. Com hauria d'actuar Espanya en aquests moments? Bé, doncs moltes gràcies per la pregunta. Començo per dir que la nostra solidaritat amb França ha de ser absoluta i començo per dir el que crec que no es pot fer. El que crec que no es pot fer és oferir tropes al Sahel a França a les 9 del dematí a través d'un diari i en retirar-les al Consell de Ministres a les 10 del dematí perquè hi ha hagut un terrible atemptat a Bamako. Em penso que això és molt més seriós que com s'estan tractant les coses. Com a Unió Europea i també com a estat espanyol tenim l'obligació de coordinar-nos com a governs, de coordinar les nostres intel·ligències, imprescindible per lluitar contra un terrorisme global tan difícil de lluitar com és aquest, parlar amb França de quines són les seves necessitats i, per tant, d'allò que podrien aportar, que per cert no crec que siguin mai botes sobre el terreny, no crec que sigui en absolut que Espanya bombardegi l'aire de Síria. Crec que totes les decisions que es prenguin han d'anar adjuntades a un projecte polític de curt, mitjà i llarg termini. Hem d'aprendre de la mala experiència d'Iraq. Vull recordar que estem aquí perquè vam deixar que Iraq fos un estat fallit en el que ha arribat ISIS. El terrorisme d'ISIS és el més complicat de tots els terrorismes que hem afrontat. Nosaltres afrontàvem un terrorisme convencional, que era el terrorisme d'ETA. I recordo que a partir de l'atemptat d'Atocha, de forma molt ràpida vam haver d'incrementar fins en un 75% les forces i cossos de seguretat exclusivament dedicades a combatre aquest nou terrorisme. Vam haver de posar traductors que no teníem i que ja haguéssim desitjat d'haver tingut amb anterioritat. D'una tacada, 400 nous agents del CNI només dedicats en aquesta qüestió. Un nou reglament de tinença d'armes i d'explosius, coneixedors que aquest terrorisme era molt diferent del que havíem estat atacant. I per tant el que vull dir és que portem 15 anys treballant contra aquest terrorisme. No hi ha solució militar sense un projecte polític a curt, mitjà i llarg termini. I per tant han d'anar tots dos de la mà. Jo no tinc la informació, però l'hauria de tenir el govern del senyor Rajoy.
I em sembla molt bé que se'n vagi a la ràdio a parlar de futbol. Em sembla fantàstic. Però crec que el senyor Rajoy té obligació de donar explicacions d'allò que ha de fer com a govern, d'allò que està parlant amb França, del que França li diu que necessita, perquè quan diu que França no li demana res, el ministre francès ens diu que sí que li demana. Per tant, simplement, que abordi aquest tema amb seriositat, que doni explicacions de què es demana, que doni explicacions de què és el que millor pot fer Espanya en aquesta ajuda que imprescindiblement hem de donar com a membres de la Unió Europea i també com a veïns i solidaris de França, i que això s'abordi en aquest pacte jihadista que me n'alegro que avui sumi partits polítics que estan conformats tant dins de les Corts Generals com fora de les Corts Generals. Però jo no crec que la solució sigui ara mateix intervenció militar en Síria. Crec que es necessita de forma urgent i de forma col·lectiva un procés polític d'estabilitat de la regió. Si no, no ho aconseguirem, perquè estem parlant d'Israel i Palestina, estem parlant de Síria, estem parlant d'Iraq, estem parlant de temes molt difícils que han fet que avui tinguem un terrorisme que diu que té en les seves files més de 31.000 milicians, el 80% dels quals o han nascut a Occident o viuen a Occident. Imaginin les dificultats que tindrem per combatre'l. Per tant, és imprescindible una intervenció global de tots aquells països que defensem els drets humans i, finalment, necessitem la col·laboració de tots aquells països àrabs que no volen aquest conflicte. Sense aquest projecte polític serà molt difícil que ho tirem endavant. Moltes gràcies. Una pregunta del senyor Félix Cabrera. Fa una menció a vostè com a exministra de Vivenda i d'Habitatge, creadora de 4 jutjats per agilitzar els desahucios, els desnonaments express. Pregunta en castellà, ¿por qué se olvidó regularizar la dación en pago? Vol saber la seva opinió sobre la dación en pago? M'alegro molt d'aquesta pregunta perquè no hi ha res que molesti més algú que les falsetats absolutes, i aquesta és una falsetat absoluta. Vaig ser 7 mesos ministra d'Habitatge. No vaig tocar mai una legislació hipotecària i, per tant, no vaig crear cap jutjat de desnonament express. Això és una falsedat que no, a base de repetir-la una i altre cop, ningú la farà certa. Que algú em porti una modificació legal, quan jo era ministra de Vivenda, que tingués a veure amb això. El que sí que vaig posar en marxa, donat que Espanya era el país de la Unió Europea on els joves s'emancipaven més tard, vam detectar on era el problema, i el problema el coneixien vostès bé, la diferència entre el salari d'un jove i el preu de la vivenda, que després de la llei d'habitatge del Partit Popular s'havia disparat. I vam posar en marxa la renda bàsica d'emancipació. La renda bàsica d'emancipació era un ajut per a aquells joves que començaven a treballar perquè poguessin emancipar-se de les seves famílies, començar un nou nucli familiar que signifiqués també un nou nucli social de progrés i que ho poguessin fer amb un ajut de 250 euros mensuals. Van ser més de 250.000 joves a tot Espanya els que es van beneficiar, per ser els que més, a Catalunya. I vam detectar un petit problema, i és que Madrid era el lloc on més difícil se'ls feia a aquests nois i noies joves accedir a un habitatge, per suposat, de lloguer amb aquesta ajuda de 250 euros. Quin era el problema? El problema era que Madrid tenia el preu més car d'habitatge en lloguer, però en canvi tenia el parc d'habitatges buits més ampli d'Espanya. I ens vam reunir amb tots els agents implicats en el problema per saber què passava. I ens van dir, tenim un problema, hi ha una bossa de morosos professionals a Madrid que entren a les cases, paguen el primer mes, no el tornen a pagar mai més i després ens costa anys i panys, perquè els jutjats no s'hi posen, poder tornar a desbuidar aquesta casa perquè el propietari, en aquest cas la part dèbil, perquè el propietari pugui tornar a posar en lloguer l'habitatge. I vam treballar amb un parell de jutjats que van dir anem a posar-nos a intentar que aquesta llista de morosos professionals que ells tenien no impedeixin la possibilitat que ens deien els propietaris dels pisos, si solucioneu això ho tornarem a posar en marxa. Imagini's la mesura que era i la diferència amb el que tracten de fer que fos. Per tant, si algú té alguna modificació de la llei hipotecària essent jo ministre d'Habitatge, que la posi sobre la taula. Mentre no ho faci, no pensaré que és desconeixement, pensaré que és mala fe, perquè un abans de dir aquestes coses s'ho ha de mirar. I perdonin perquè hagi fet la pregunta, que segur que no tenia la informació suficient, però això ha començat a córrer de forma intencionada.
Per tant, els dic, l'únic que vam posar en marxa en els 7 mesos que teníem i va ser una petició expressa del president del govern a causa dels problemes que tenien de joves amb accés a l'habitatge, essent com érem el país amb la més alta edat de joves podent-se emancipar, va ser ajudar-los, quan començaven a treballar, a poder pagar un lloguer que els permetés sortir de casa dels seus pares i posar en marxa la seva nova vida. Moltes gràcies, ben aclarit. El senyor Raúl Sánchez, de l'Associació de Famílies Nombroses, què pensa fer per afrontar la gravíssima crisi demogràfica que patim, ja no només a Espanya, sinó a tota Europa, o bona part d'Europa, excepte els països del nord, i que posa en perill el nostre sistema del benestar, pensions, sanitat, etc. Pregunta, en qualsevol cas, si donaran suport a les famílies amb fills, i jo afegeixo, el problema de les pensions és un problema greu i que ens preocupa molt, i segurament a molts dels que estem en aquesta sala. Doncs miri, no hi ha només una solució, n'hi ha més d'una. Vaig a començar per la commemoració del dia d'ahir, que com sabeu feia anys de l'aprovació de la llei contra la violència de gènere. Oi que no hi ha cap empresari que tenint 100 camions cada dematí deixi al garatge 50? Doncs aquest país està deixant a casa el 50% del talent de les moltes dones que podríem estar aportant. Hi ha moltes raons perquè això passi, però una té a veure, com els deia, amb l'educació 0-3 que hauria de ser gratuïta. Ho dic perquè som avui a Catalunya, els pressupostos dels quals, aprovats pel Govern de la Generalitat, Convergència i Unió i Esquerra Republicana, portaven 0 euros. 0 euros per a escoles bressol. Vull recordar que el president Montilla posava 110 milions d'euros. 0 euros per a escoles bressol. Aquesta és una de les mesures, que és que les dones ens puguem incorporar al mercat laboral i puguem viure en plenitud la nostra condició de professionals i també de mares. I per poder viure també en plenitud la nostra condició de mares necessitem ajuts. Nosaltres en vam posar en marxa uns quants, com coneixen, l'eixamplament del permís de maternitat, també el de paternitat. Per cert, n'hi ha un altre eixamplament que està aturat pel govern de Mariano Rajoy, ja aprovat pel Congrés com a petició al propi govern, més ajuts precisament perquè conciliar la vida personal i professional sigui més senzill. Però tot i això tenim un problema més greu de tot el que els estic dient. I per això crec que hi ha una visió molt curta de mires de tota la Unió Europea al respecte del que està passant en el sud del nostre continent. La frontera més brutal de tot el món es diu Mar Mediterrani. Tant demogràfica com econòmicament tenim la frontera que més diferències té de tot el món en relació al nord i en relació al sud. Mentre nosaltres tenim una mitjana de 1,3 fills per mare, la més baixa a Catalunya, 1,1, a l'Àfrica estem parlant de 5,6 fills per mare. L'edat mitjana de l'Àfrica està entre 15 i 20 anys. I la població que més creix a Europa és la de majors de 60 anys. Tenim un geriàtric al nord i una escola bressol al sud. Quina poca alçada de mires quan pensem que ens ataquen quan venen. Jo el que demano és una intervenció integral d'Occident i sobretot de la Unió Europea, sabent com sabem que tenim una piràmide poblacional impossible de pagar si volem continuar com volem continuar tenint un sistema de pensions públic com el que hem estat capaços de construir a Espanya. Per tant, hi ha moltes mesures internes a fer, però també hi ha mesures a fer a fora. Aquest món s'ha globalitzat. No hi haurà valla suficientment alta, no hi haurà punxes suficientment llargues contra la pobresa i contra la falta de perspectives de nanos de 15, de 20 o de 25 anys. Per tant, per què no li donem la volta a la mirada? Per què no sabem quina és la nostra piràmide poblacional? Som capaços de posar en marxa una política integral de recepció d'aquests immigrants per poder-nos donar la mà conjuntament i fer entre tots un món millor. Perquè el Mediterrani és avui el gran cementiri del món. El 75% dels immigrants del món moren al mar Mediterrani. Recordo sempre en Serrat, m'imagino que igual que vostès, en aquella cançó tan bonica que es deia Planya al mar, que deia com veuríem morir al Mediterrani, i dissortadament el que estem veient és morir la condició humana al nostre Mediterrani. Canviem la visió del món, si no, no aconseguirem treure'n l'entrellat d'una
equació molt difícil, que és la nostra piràmide poblacional. Magnífic, moltes gràcies. Molt emocionant també la resposta, no en sèrio. El professor Francesc Granell de la Universitat de Barcelona diu: vostè proposa augmentar la despesa en educació, però els últims anàlisis diuen que existeix sobreeducació, atès el nivell de llocs de treball que ofereixen les empreses que encara estan a Catalunya. Entenc que fa referència a que hi ha una disbauxa entre oferta i demanda, no? Bé, hi ha una cosa que tinc molt clara i que es compleix sempre, i és que més educació, més capacitat de trobar feina, de formar-se i de desenvolupar-se en la vida. També sé que els pressupostos no ho són tot, però que necessitem augmentar els nostres pressupostos en educació, també ho tinc claríssim. Vull recordar que, de nou, les famílies, també catalanes, han de començar a escollir entre els seus fills quin va a la universitat i quin no hi va. Els graus s'han pujat un 60% de preu i els màsters fins a un 120% de preu. Hi ha famílies que per primer cop en la democràcia espanyola no li poden donar als seus fills tota la formació que en d'altres moments li haguessin pogut donar. La següent assignatura pendent, formació professional. Ho ha aconseguit fer bé el País Basc, però no n'hem tret la solució a tota la resta d'Espanya. I avui és més necessari que mai, igual que reclamo més determinació política en la relació entre aquest tipus de formació i la necessitat de les nostres empreses. Continuem amb allò que habitualment hem fet, que sabem fer, amb les fórmules que hem fet fins ara. Necessitem una autèntica revolució en la formació professional d'aquest país perquè allò que estem capacitant els nostres joves sigui allò que estan demandant les nostres empreses. I tercera qüestió, aquest país necessita per moltes raons una llei de mecenatge, també per ajudar a l'excel·lència en les universitats. El que vull dir amb això és que, per suposat, han de ser els pressupostos públics els que garantitzin l'oportunitat, la igualtat d'oportunitats de totes aquelles persones, homes o dones, amb la capacitat de fer i arribar a tota la formació possible. Però també crec que s'han de donar la mà a empresa privada i universitats d'aquest país, empresa privada i alta formació professional d'aquest país, a través d'una llei de mecenatge, per poder donar el salt en qualitat i excel·lència que aquest país té capacitat, té massa humana per fer i que, en canvi, estem deixant de fer per manca de lleis. Dit això, com deia sempre el president Montilla, sobren lleis en aquest país. Anem aprovant i no deroguem les que no hem de derogar, però hi ha una que fa molt de temps que hauríem d'haver aprovat, que és la llei de mecenatge. Potser vinc també molt vinculada pels Estats Units i al fundraising, a la capacitat que tenen de donar-se la mà a empresa privada i universitat pública. Però deixo clares les dues coses. Garantia d'oportunitats, això ho han de fer els pressupostos generals de l'Estat perquè cap nen es quedi enrere, perquè no hagin de ser les butxaques de les seves famílies qui determinin el nivell d'educació al que ha d'arribar un nen i nena. Quan més, millor capital humà tindrem, que és com competirem. No competirem devaluant salaris, competirem amb la nostra capacitat com a éssers humans de desenvolupar-nos. Però també crec que aquesta llei de mecenatge ha de permetre que l'empresa privada pugui entrar a les universitats amb inversions que els propis investigadors de les universitats vulguin desenvolupar. Això està funcionant d'altres països, perquè no som capaços de mirar què funciona d'altres i incorporar-lo al nostre. Doncs aquesta és una altra de les nostres assignatures pendents. Passen els anys, passen els governs, es parla de reduir la burocràcia per crear empresa i Espanya segueix sortint com un dels països, en els rànquings dels països desenvolupats més baixos. Algun dia s'arreglarà? Vostè ha parlat fins i tot de la possibilitat de intentar que les empreses es vagin fent més grans. Al fi i al cap són les que creen feina, no? Les volem ajudar a fer-se més grans, però també les volem ajudar a que quan es creïn ho puguin fer en un dia, com es fa als Estats Units. Torno a fer referència al president Montilla, no per casualitat, sinó per admiració, però el recordo també, com deia, no només s'obren lleis i això burocratitza molt tot el que s'ha de fer, sinó que hi ha lleis, unes de soles, que totes elles soletes ho burocratitzen tot. De vegades se'n suma amb la Unió Europea i, per tant, se'ns fa encara més complicat posar en marxa empreses i ho hem d'aconseguir. Nosaltres fem propostes per derogar totes aquestes lleis que creiem sobrants, fem propostes perquè en el menor temps possible una empresa es pugui posar en marxa, però sobretot el que volem és no només que el govern ajudi a la internacionalització de les empreses, que evidentment s'ha de fer, sinó també a que es facin més grans.
No haurem d'ajudar-les tant a internacionalitzar-se si les ajudem a que petita i mitjana empresa sigui més gran. Les diferències, com saben, entre un país com el nostre o els Estats Units en qüestió de volum d'empreses doncs també diu molt en relació del que hem de fer. Per tant, les propostes hi són, la determinació política també, però també li dono la raó, no seríem el primer govern que ho intenta. Dit això, jo crec que després d'aquesta crisi tan llarga, tan dura, tan profunda, on durant tant de temps hem escoltat quines són les receptes, crec que estem tots en millor disposició tant intel·lectual com de determinació política per a dur-ho a terme. I esperem fer-ho, a més en consens, perquè crec que aquesta és una mesura que portaran probablement tots els partits polítics en els seus programes. Comencem a parlar de Catalunya, model d'estat. El senyor Joan Oliva pregunta: és ser progressista que la legalitat passi per davant de la democràcia? I afirma: Catalunya és una nació i això es nega. Què en pensa vostè? Miri, Nacions Unides reconeix 194 estats i alhora reconeix més de 3.000 comunitats nacionals. Creieu que ens podem passar els 20 anys propers, tal com està el món, atorgant a aquestes 3.000 comunitats nacionals que avui estan insertes dins de 194 estats un estat propi? Si no hi hagués alternativa, els diria, s'ha d'intentar, però és que la hi ha. No és per casualitat que l'estat federal sigui el model, la forma d'estat més extesa del món. Ho és perquè és capaç de fer un tratge jurídico-polític per a necessitats com la que sempre ha tingut Espanya. Jo soc de les que pensa que ja en el 1978 Espanya hauria d'haver estat un estat federal. Ens haguéssim estalviat molt del que hem viscut. També entenc que hi havia un bé major a protegir, que era la democràcia, i que ja estaven fent moltes coses i per tant tot no era possible. El que sí els dic és que avui estem en disposició d'aconseguir-ho. Dic d'aconseguir-ho perquè els últims en arribar a la reforma constitucional, sembla ser que és d'ahir o d'abans d'ahir, que és el Partit Popular, ja parla que aquesta Constitució necessita una reforma. Vull recordar que la llei fonamental de Bonn, la Constitució alemana, s'ha reformat en 50 ocasions, com la resta. Nosaltres ho hem fet en 2 i no sempre de la millor manera. Jo mateixa no vaig tenir l'edat de votar la Constitució i molts dels que esteu en aquestes taules tampoc, i per tant necessitem un nou pacte territorial de convivència, més moltes altres coses, no només això, per noves generacions. Aquesta alternativa per poder desenvolupar-nos com a comunitat nacional existeix dins un estat federal? Sí. Doncs anem-hi, perquè són estats forts, capaços d'ajuntar unitat i la riquesa de la diversitat. Jo crec que estem en disposició de fer-ho amb 4 objectius, que per fer-ho més senzill per la gent nosaltres l'hem anomenat les 4 Rs. Les 4 Rs són regles clares, són recursos, és representació i és reconeixement. Quan dic regles clares és que moltes de les coses que ens han passat les hem patit perquè primer vam fer 2 llistes, la del 178, que era només de competència exclusiva de les comunitats, la del 179, que tenia exclusives de l'Estat, però també tenia exclusives de l'Estat i en part de les comunitats autònomes o legislatives o també executives, però a més tenia un 150.2, competències extraestatutàries, per tant que en una conjuntura política determinada podies assumir competències. I al final tenim un mapa tan complicat que si no tenim regles clares serà molt difícil el més important, tenir recursos per a aquestes competències que donem a cada un dels nivells de decisió. Per tant, regles clares vol dir les competències que hagi de tenir l'Estat perquè ho fa millor que les tingui l'Estat. Aquelles que hagin de ser dels ens federats, el nom en alguns llocs es diuen estats, en d'altres províncies, aquí en l'estat de les autonomies li vam dir comunitats autònomes, en altres lands, que els ens federats tinguin les que han de tenir. I els ajuntaments bàsics, com hem vist en aquesta crisi, bàsics, essencials a l'hora de governar i a l'hora de ser eficaços en el govern, que tinguin els que hagin de tenir. Ara, la R de recursos, que estiguin garantits els recursos perquè aquestes competències es puguin fer decentment. I no passem l'espectacle de picabaralles que estem vivint avui, que estan pagant les farmàcies de Catalunya, que porten 4 mesos sense cobrar, els hospitals, les empreses a qui encara se'ls deu diners i finalment els catalans. Per aquí és per on no hem de passar més. I això són disfuncions d'aquest estat autonòmic que no estava preparat per certes coses. I menys per, com us deia abans, la manca d'estabilitat institucional, un govern que diu que salta la llei i que no acata les decisions dels tribunals, o com us deia, que no hi hagi entesa entre els diversos governs a nivell de l'Estat, siguin del color polític que siguin. És que en això hem de madurar. És que dona igual que sigui d'un color polític o d'un altre color polític.
És que les relacions entre els governs han de ser les relacions entre els governs als marges dels colors. Ja vindran les eleccions i ja es decidirà si uns o els altres. Per tant, regles clares, recursos i, per tant, corresponsabilitat fiscal, que era molt fàcil quan Esperanza Aguirre treia impostos, però quan venia el sistema de finançament volia els mateixos diners que els altres. Que això també ho hem viscut. I després, molt fàcil, representació. És a dir, el problema no és que s'obri el Senat, el problema és que el Senat no compleix la funció que hauria de complir i que la Constitució li donava. I, per tant, no és només el dany emergent de tenir una càmera que és una simple fotocòpia que els governs utilitzen per allò que s'han deixat al Congrés dels Diputats de posar les lleis i aprovar-les. És el lucre cessant. És allò que el Senat hauria de fer en un país descentralitzat i no fa. I, per tant, nosaltres proposem una reforma del Senat, evidentment molt més barata, perquè té a veure amb aquells qui més saben de la competència que s'ha de treballar, amb competència legislativa plena, que són els consells de les comunitats autònomes o dels ens federats, o com s'hagi de dir, i a més volem que vingui a Barcelona. Perquè això significa federar, pacte i conformar tots la voluntat comuna a l'hora d'enfortir-nos en la riquesa i la singularitat de cadascú. En aquesta representació també està la Unió Europea. És a dir, no serà més raonable que sigui rotatòriament un conseller d'Agricultura d'un ens federat el que vagi a representar el Consell de Ministres d'Agricultura de la Unió Europea que no el ministre del Govern Central del RAM que no ho porta. I finalment, reconeixement. Jo només sé ser espanyola sent catalana. I això no hi ha llei que s'ho salti. I per tant, em sembla absurd que les meves lleis no puguin reconèixer-me com soc, perquè estic parlant d'emocions, estic parlant de sentiments. Una altra cosa és el que això se li adjunti. Hem hagut d'esperar 40 anys? Doncs hem hagut d'esperar 40 anys, però ho aconseguirem. I aquest país reconeixerà la seva diversitat, la riquesa de la seva diversitat, tant emocional, com històrica, com cultural, com de llengües, com de dret civil. I per això els dic que aquí hi ha un partit que té l'experiència en els anys 80 de reformar amb seguretat i modernitzar el país, en els anys 2000 de donar-li un nou ventall de drets que ens va fer pioners en el món, un país que venia d'una dictadura de 40 anys. Doncs estem en disposició de nou de fer les reformes que aquest país necessita, amb l'experiència i la seguretat d'haver-ho fet ja, però també amb la valentia i amb la gosadia de saber què és el que les noves generacions que tenim per davant necessiten. Sempre hi parlem en negatiu d'això, jo vull parlar-hi en positiu, perquè la concòrdia, perquè la tolerància, perquè la convivència paguen la pena. Crec que ha respost part de les preguntes del senyor Joaquim Calvo del Cercle del Liceu i també del senyor Luis Bahamonde de PIMEC, però li ha quedat el punt aquest de diferència entre democràcia i legalitat, aquells que posen la democràcia per sobre de la legalitat. Ja fa molt de temps que sabem que la democràcia és llei i, per tant, dir que unilateralment no compleixo el marc legal que ens hem donat entre tots significa vulnerar la democràcia d'altres que també van decidir amb mi. Quan es parla del dret a decidir, jo recordo que en dret és el decidit. I també recordo que tot això va ser un estratagema per anar al trencament. Jo no vull que Catalunya voti trencament, jo vull que Catalunya voti acord. Crec que paga la pena que votem acord. Però recordo una cosa, nosaltres ens vam donar un marc de convivència en l'any 1978. Vam fer coses diferents d'Itàlia, que va decidir clàusules d'intangibilitat. I la Constitució italiana va dir hi ha coses que no es podran reformar mai, en cap majoria, són intangibles. Nosaltres no, la Constitució del 78 va ser molt més generosa en això. De fet, per això ha pervivit durant aquest temps i ens ha donat, dissortadament per la història que tenim, el temps més llarg de pau i democràcia que hem viscut. I ens vam donar unes regles de convivència i, per cert, les va votar tot Espanya i Catalunya, qui més va votar la Constitució espanyola. I, per tant, entenguin que quan uns diuen a mi m'importa un bledo la legislació espanyola, això no va amb mi, la trepitjo, surto de l'estat de dret i em faig la meva, doncs que entenguin que els governs de l'estat espanyol diuen miri, la democràcia és llei i qui trepitja la llei i qui es surt de l'estat de dret està fent quelcom molt arriscat i molt perillós. Per tant, jo vull recordar, democràcia és llei. La llei s'ha de complir, però la llei es pot canviar. Jo crec que la llei s'ha de canviar. Crec que Catalunya necessita un canvi. Crec que no arreglarem Catalunya si no fem fora el Partit Popular. Però immediatament després ens hem de posar a treballar per un nou pacte territorial de convivència que significa diàleg,
significa negociació, significa acord i significa ratificació popular. És imprescindible una nova ratificació popular. I deixi'm que els hi faci un apunt que... Perdona que ja sé que m'allargo molt, Martí. Un apunt que només he encetat en la conferència per no fer-la tan llarga, però que vull que els facin pensar. El president Montilla, perquè ho va treballar molt, i el president Zapatero, però no només ells, van posar en marxa un nou estatut l'any 2006. Primer el va aprovar el Parlament de Catalunya, després el vam acordar entre tots a les Corts Generals, després el vam pactar amb Convergència i Unió, vull recordar-ho, després el vam sotmetre a referèndum a Catalunya, un referèndum en què es va votar que sí àmpliament, i després vull recordar-ho perquè això no es recorda, va viure 4 anys, va estar 4 anys en vigor sense cap problema, posant en marxa la legislació que havíem d'anar posant en marxa. Des del primer minut, el Partit Popular es va dedicar a boicotejar per terra, mar i aire aquesta solució. Va posar urnes per tot Espanya, en el millor dels casos demanant el vot contra l'Estatut de Catalunya i en el pitjor contra Catalunya directament. Va posar falques a les ràdios de tot Espanya dient que a Catalunya no deixaven parlar el castellà, que era per dir, però alguna vegada han trepitjat aquest país, que tal com canviem la mirada anem canviant de llengua. Va arribar a dir al senyor Ángel Acebes que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya el tutelava ETA. És que vam haver d'arribar a escoltar fins i tot això. El van portar al Tribunal Constitucional, sabent que els mateixos preceptes del nou Estatut els tenia l'Estatut andalús, però com que ja havien viscut de l'Estatut andalús, aquell no el van portar pas, i després, amb les pitjors arts, no van parar fins que van tenir la sentència de l'any 2010. I la meva pregunta és, i quin era el plan B? Molt bé, vostès es van carregar la solució que vam posar en marxa, de la pitjor de les maneres. I el plan B quin era? Aquest xoc de trens? Doncs només per això vostè mereix que el dia 20 passi a l'oposició, perquè no es pot fer electoralisme amb la convivència. Qui es va dedicar a fer catalanofòbia durant tants anys no pot ser la solució a un problema que Catalunya té. Si el PP no el vol veure, que no el vegi, però aquí hi ha un problema que hem de tornar a solucionar a base d'esforços en convivència. Avui la solució serà molt més difícil, però segur que paga més la pena. I per tant, ho dic, qui ahir va volar els ponts, és molt difícil que avui els tendeixi. Nosaltres ho vam fer més encertadament o menys encertadament, però ningú li pot negar mai al Partit dels Socialistes que sempre vam intentar tendir aquests ponts, arribar a les solucions i mai vam separar ni vam posar verí entre uns ciutadans i d'altres, vinguessin d'on vinguessin, perquè la convivència d'aquest país és una fortuna i és una conquesta de tots, del primer a l'últim. Fins i tot ni el FLA el vam votar nosaltres. I ara estem assistint a la picabaralla, les bravuconades habituals del senyor Montoro, que si de cas a l'enèsima potència quan es tracta de Catalunya, i disculpin, però vaig passar molta vergonya quan vaig sentir el número 2 del senyor Mascolell dient-li a les farmàcies que posessin espelmes i li resessin a la seva patrona, aviam si així aconseguien pagar. I anem aviam si som conscients del que és prioritari, que és pagar. Que és pagar, perquè no hi ha cap farmàcia que hagi deixat de dispensar un sol medicament a una sola persona que el necessités. De vegades la societat civil està molt per sobre de l'alçada dels seus polítics. Vostè parla avui en un diari que jo conec bé, Expansión, que s'ha de votar, però no un referèndum per la independència a Catalunya. Pot explicar-ho breument? Potser perquè vaig viure... Soc professora de Dret Constitucional i vaig viure l'últim referèndum del Quebec, molt a prop del ministre de Relacions Intergovernamentals, Stéphane Dion, que per cert ha vingut molt per Catalunya, i ha explicat moltes vegades, després del segon referèndum, ells, com saben, el govern canadenc va aprovar una llei que es va anomenar de claredat i suficiència per evitar que un govern de forma unilateral fes un referèndum amb una pregunta no clara, que no tenia a veure allò que la resta de Canadà deia i, en qualsevol cas, va posar en marxa aquesta pregunta. I ell sempre diu, mireu, els plebiscits només es poden posar en marxa quan tens una immensa majoria de la població a favor, i parla de 85 i 90%. Llavors és raonable, perquè tens tota una societat de forma unida dient volem una altra relació amb l'Estat o volem simplement marxar. I generalment, diguem-ne, quan això succeeix hi ha acord de tothom. A Catalunya no està passant això.
I el que ell deia és, quan es fan referèndums com el que vam tenir al Quebec, el que passa és que hi ha una fractura emocional posterior en aquest referèndum que és molt difícil de revertir. Molt més difícil que prevenir-ho fent acords en què les dues parts hi siguin còmodes. Per això, com us deia, jo no vull votar trencament. Ja l'he viscut. Vull votar acord. I crec que ha pagat la pena. Crec que ha pagat la pena l'acord d'aquests 40 anys. Crec que ho haguéssim fet millor si haguéssim estat un estat federal i no haguéssim hagut de patir les disfuncions que ha tingut amb tota la seva bona voluntat l'estat autonòmic i, per tant, crec que estem a temps. Vull pensar, tinc l'obligació com a responsable polític de pensar que hi som a temps i que podrem ser un estat federal, com tants països, votant aquest acord que ens permeti desenvolupar-nos com a comunitat nacional amb totes les necessitats que això comporta dins un estat federal com hagi de ser l'estat federal espanyol. És per això que dic, crec que Catalunya ha de votar, vull que voti acord, després d'aquesta diàleg, negociació, pacte i finalment ratificació popular, el que no vull és que voti trencament. Els Estats Units són precisament les dretes, el Partit Republicà, el més descentralitzador, el més federalista, amb allò de tornar el poder més a prop dels ciutadans. Hi ha federalistes a la dreta espanyola i encara no els hem trobat? Bueno, els republicans són federalistes quan els interessa. Quan no els interessa, no, d'això ja n'estem prou acostumats. Però, miri, l'oposició ho canvia tot, que aquesta és una de les experiències que dona la democràcia més saludables. El que avui et diu un govern que no farà, quan passa l'oposició, doncs se n'adona que quedar-se fora de joc passa molta factura. Aquesta dreta espanyola que ens ha tocat arriba tard a tot. Va arribar tard al divorci, va arribar tard a l'avortament, va arribar tard al matrimoni homosexual, i esperem que no arribi tard a la reforma constitucional. Si no, el que li passarà és que una altra dreta la substituirà. Això és el que penso que li passarà. Però crec que entrarà la reforma constitucional. Va començar Margallo, sempre comença Margallo. Va començar Margallo a dir-ho, després el van desmentir, després va començar un altre, després un altre, i crec que fa un parell de dies ha estat fins i tot el president del govern. No sé si va ser ahir al larguero o al futbol, però en qualsevol cas alguna cosa va dir que havíem de reformar la Constitució. Home, m'agradaria que ho diguessin seriosament i comprenguessin que han passat 40 anys, que aquesta societat és diferent, que els nostres reptes d'aquesta crisi són molt més elevats que els que teníem abans i que, per tant, serem capaços, amb altura de mires, de tornar a trobar els consensos necessaris perquè aquesta reforma sigui una realitat. Realitat ho serà. El que torno és estendre la mà perquè ells també hi siguin. Ara, primer hauran de passar per l'oposició. Respostes curtes, sí o no. Creu que pactarà la CUP amb Junts pel Sí? Si no ho saben ells, com vol que ho sàpiga jo. Seguirà la mà estesa que el senyor Iceta, el PSC, ha ofert a Junts pel Sí per després de les eleccions generals, encara ara oberta, si no hi ha pacte? Quan es tracta del present i del futur de Catalunya, Miquel Iceta sempre estén la mà. Per tant, si és per millorar aquest present i aquest futur, que és la voluntat de mà estesa, n'estic convençuda. I ja sé que costa molt treure la bola màgica, però realment què creu que passarà el 20 de desembre? Creu que trobarem una Espanya on seran necessàries noves coalicions mai vistes? Miri, jo quan parlen d'això del bipartidisme sí o el bipartidisme no, jo crec que entrem en una nova fase de la democràcia espanyola. No sé si millor o pitjor, jo la vull millor i treballaré perquè sigui millor, però en tot cas serà diferent. Crec que aquest país en una dècada no tornarà a veure majories absolutes. També li dic que després de l'experiència de les dues últimes del Partit Popular, la d'Aznar i aquesta última de Rajoy, potser millor i tot. El que li dic és que ens haurà de fer millor polítics i ens haurà de fer ser millors a tots en democràcia, perquè ens obligarà a dialogar, ens obligarà a oblidar els nostres programes màxims, ens obligarà a acordar més, ens obligarà a pactar més, ens obligarà a negociar més. I crec que, com passa a la resta de països d'Europa i com de fet ja hem viscut a Catalunya abans, haurem d'arribar a coalicions de govern o haurem d'arribar, que en els ajuntaments en tenim des del propi 79, o haurem d'arribar a pactes puntuals, això que hem anomenat geometria variable, però sí, crec que no hi haurà majories absolutes en molt de temps i crec que ens farà millor als polítics esforçar-nos més i millor i per tant que millorarà també la nostra democràcia. El que sí que vull recordar és que perquè hi hagi creixement es necessita estabilitat política. Si les noves forces venen a no donar estabilitat política, malament anem. Malament anem. Jo crec que, sabent que el creixement la requereix, el que espero és que aportin estabilitat política. Després cadascú a qui vol votar. Jo sé que la pregunta sempre és Ciutadans, doncs mira, a mi el que em diu l'experiència.
O sigui, quan arriba un partit polític a la vida política dient que jo vinc a regenerar la vida política i a Madrid pot votar a una persona d'una trajectòria ètica intachable com és Ángel Gabilondo i opta pel PP de la Gürtel, ja m'ho ha dit tot. Ja m'ho ha dit tot. Allà on ha pogut escollir, ha escollit PP. Per tant, el que jo li dic a la gent molt clarament és compte que si vols canvi et poden donar el canviazo. Per tant, si vols canvi, vota aquells que saps segur que faran fora el PP. I aquí estem, disposats a treballar perquè Mariano Rajoy no sigui el proper president del govern i puguem arreglar, més de moltes altres coses, el problema que tenim a Catalunya i que ells no han volgut veure i que al contrari han atiat. Doncs moltíssimes gràcies, senyora Carme Chacón. Em quedo amb un missatge que és mar Mediterrani. Potser si tots penséssim més en el mar Mediterrani i en altres coses, el món seria millor. Passo la paraula en nom dels patrocinadors Assistència Sanitària i Banco Santander a Àngels Font. Moltes gràcies. Bé, jo en nom del grup d'assistència sanitària, qui represento, i del Banco de Santander, l'altre patrocinador, vull donar les gràcies a la senyora Carme Chacón per la seva assistència i sobretot per la claredat de l'exposició del seu pensament. I a tots vostès també agrair-los la seva assistència. Que passin un molt bon dia.